Bueno, en primer lloc, senyoria, el que vull dir-li que vostè sap com van les ordres i, per tant, no vaig enumerar-li cada ordre com està, vull dir, perquè té potestat de saber que ja han eixit unes quantes ordres i que estem treballant en tots i cadascun dels projectes que hem anomenat moltíssimes vegades des d'aquesta tribuna, no? Per tant, no fa falta que els digui, però sí que voldria dir-li que a vostè li agrada molt, o a vostès generalment, posar en boca d'altres coses que no s'han dit. Però ho fan, fan de manera habitual. Aleshores, no sé si és per a quedar bé vostès o per a fer quedar mal a l'altre, però això s'hauria de constatar. No? Per tant, això és el primer que vull dir-li. I també vull dir-li que sembla que vostè està en el mundo de Yupi o en los mundos de Yupi. I li diré per què. Atrevir-se a dir des d'ací que les ordres eixien en desembre i més, a un alcalde, a una persona que ha estat gestionant des de l'alcaldia, quan n'hi ha en vegades que no eixien ni les ordres i n'hi ha en vegades que les ordres eixien pues, quan ja havies executat tot allò que tenies en el pressupost per veure si podies aconseguir algo de diners de subvenció de la Generalitat. Què ens ha de dir? Què ens ha de dir? Vostè està en los mundos de Yupi o no sap el que passava en l'anterior govern, però ho hem patit molt. I dir-li que l'ocupació per a aquest Consell és una prioritat. Ho ha dit el president, ho ha dit la vicepresidenta i ho dirà qualsevol dels consellers i conselleres, perquè és transversal i estem treballant des de la transversalitat per a generar ocupació i des de qualsevol conselleria s'està treballant en aquest aspecte, en sanitat, en educació, en qüestió de funció pública, de manera directa, en economia verda, des d'agricultura i medi ambient, des de qualsevol conselleria, en l'empresariat, en tot el món, perquè al final això és una qüestió de tots, no és única i exclusivament d'una conselleria o d'una persona. I això és el que hem de tindre clar. I vull dir-li alguna cosa, perquè abans ens ha atacat de que no funcionem la conselleria o que cadascú va a la seva. Jo li tinc que dir que la conselleria està treballant en equip, amb coordinació i amb una voluntat ferma de reconstruir la desfeta que vostès ens van deixar. I vaig a posar-li alguns exemples, sols probablement d'esta conselleria o d'economia. Nefast disseny i execució del pla eòlic. Nefast. Estem veient com revertim tota la situació i com el potenciem. Abandonament progressiu dels instituts tecnològics i de la política industrial. Acabem de parlar de que tenien un deute impressionant, que l'hem posat al dia i que faran possible que els instituts tecnològics comencin a treballar de manera directa en aquells que toca, que són les empreses xicotetes i mitjanes, per a generar innovació, per a generar valor afegit. I això és importantíssim. I vostès ho van abandonar totalment. Desorganització del servei, i estem treballant per a intentar organitzar-lo i fer-lo útil, que és el més important, fer-lo molt útil, perquè fins ara d'utilitat ben poco. Pèssima gestió de les fires. Vol que parlem de Fira València? Vol que parlem d'IFA? Vol que diguem com està la situació? Qui ha traçat una fulla de ruta per a poder fer que hi hagi dinamisme i que realment es genere economia en les fires? Han sigut vostès, veritat? És a dir, ho tenen claríssim. Què volen que parlem? De la SGR? Què volen que parlem? De l'IBF? Què volen que parlem de la desaparició de les nostres caixes? És a dir, a veure qui està refent i qui està fent funcionar des del diàleg, tot això, perquè generar diagnòstics no és fàcil. Ens porta molt de temps per a marcar planificadament quina és la gestió que hem de dur endavant, sempre en benefici de la ciutadania. Vostès no. No van tindre ni aquesta mínima capacitat. Cooperació. I a vostès els preocupa que això significa ostracisme per a vostès. Significa molt de temps estar on estaran, perquè la ciutadania no és tonta i sap qui treballa i com treballa i de la manera que treballa. Per tant, ho tenen claret, ho tenen claret. I ja per acabar, senyor president, si em deixa, algun dia, perquè vostès tenen molta gosadia, moltíssima, de parlar de que nosaltres fem una reingestió, algun dia es contaré una anècdota, avui no perquè no tinc temps. I de tres consellers que estan en aquesta sala, els tres d'educació, i els diré com va anar este alcalde d'anar a Caifàs per a intentar que els barracons de Muros llevaren. Es ho contaré. Per això,
vostès són fenomenals, fan una gestió excel·lent, però sense pensar en la ciutadania, sols pensant en vostès. Moltes gràcies.